Hearthstone, Agarío, Regals d'Amic Invisible. Mare de Déu, quina bosca ens espera. YouTube? Sí, que torno. D'acord. Els més antics del canal ja sabreu que acostumo a fer-me petites vacances a l'hora de fer els vídeos i m'estic a vegades temporades senceres sense gravar o sense penjar res, però sí, continuo jugant amb vosaltres i tot. Però, aquestes vacances se m'han acabat, jo me n'aniré de vacances, però porto 2 setmanes treballant en una sèrie que acabaré, o sigui, arribaré fins al final d'on m'he proposat arribar. Serà la trilogia del Portal. Tranquils, tranquils, no us estireu dels cabells, no s'ha confirmat el Portal 3 encara. Però deixeu-me explicar. La sèrie seria començar pel Portal 1, continuar amb el Portal 2, després seria fer el Portal 2, bueno, una expansió que van fer uns fans, que està molt bé, que està relacionat amb màquines del temps i coses així, ja sabeu per on vaig. I després, si tot continua bé, faria amb altres youtubers catalans el Portal 2 cooperatiu, la gent rarament ha vist alguns per aquí per YouTube. I clar, és que és això, que youtubers catalans no ha hagut no han hagut molts... Hi ha hagut algun que ha fet el Portal 2? O Portal 1? Bueno, no ho sé. Però això, la sèrie serà de la Portal. Porto unes 2 setmanetes jugant amb el Portal i gravant, ho he estat tot pujant, ha estat tota la sèrie del Portal 1 ja està tota programada i ja està penjada. I del Portal 2, doncs vaig gravant. També, bueno, deixaré un vídeo abans, a la setmana que ve us ficaré un vídeo del Hearthstone, també una nova sèrie que vull començar, que són les batalles de taverna. Que els que jugueu al Hearthstone ja sabeu què és, pels que no ja veureu com seran. Que bueno, poden ser interessants les partides, perquè són totes les idees tontes que han tingut els de Blizzard de fer combats, doncs l'han ficat allà. Així són ells. Doncs bueno, ens trobem en els vídeos de la sèrie que vindran ara. I bones vacances. I salut. Vale.